Benvinguts a una nova edició de Pressupost Zero, des de 1998 i per molts anys més. O això esperem. Molt bona nit, quan passen 3 minuts de les 10 de la nit, 29 de juny del 2023, darrer programa del PZ per aquesta temporada i també, casualitats de la vida, darrer programa de la temporada de Ràdio Cornellà. Es faran notícies i altres coses, però com a programa produït aquí, darrer programa, o sigui que ho hem de donar tot per la casa. Saludem al nostre equip, avui pràcticament al complet, només tenim una petita baixa que, no sé, la Natàlia la tenim aquí produint coses. I tenim aquí a l'estudi el David Amador amb aquesta gorra dels Yankees. Sí, dels Yankees de Nova York, és una... Et paguen per portar això? Sí, és el nou patrocinio de Ràdio Cornellà. No ho volia dir fins ara, pressupost zero. Podem fer promo a les xarxes? A partir d'ara som... dels Yankees, no? Dels Yankees de Nova York i dels Reds de Cincinnati. Ah, molt bé, molt bé. Ya compraré la gorra dels Reds un altre día. Tenemos a la Natalie. ¿Tú también haces promo de algún equipo, de algún sitio o no? Directamente. Mejor no lo digo, que estamos en horario infantil. No, estás en horario infantil. Bueno, pues lo puedes mejor decir. no lo digo, que suena muy feo. Bueno, dejamos para después el comentario que puedes hacer. Hasta las 11 de tiempo, no he entendido Natalie. nada, pero bueno. Hay tiempo, Natalia, hasta las 11, hay que darlo todo. Saludamos también a nuestro equipo técnico, hoy a dúo. O no tenemos a casi ninguno, o tenemos a dos. Esto aquí, el presupuesto da para esto, David. Hombre, hay presupuesto... No. Però la ràdio ¿Qué tiramos Cornellà... de palancas para pagar a esta gente? Clar, hem de dir que aquesta gent està contratada per l'ens municipal, I per tant, clar, tienen una plantilla aquí importante y amablemente están estos dos queridos Kiko Belinchón y Marc Forpí, al Kiko Belinchón. Què tal, Kiko? Bona nit, bé. Avui t'estrenes en una secció. Vigila perquè igual és la primera i última vegada, però esperem molt de tu amb aquesta secció. Sense pressió, Sense pressió. No queremos presionarte, pero que sepas que tenemos todos los ojos puestos en ti. Te tenemos fichado, vamos a por ti, que lo sepas. Per sort, com que és l'últim programa, si em castigueu pel següent, ja com a l'octubre, ja com que ja haurà passat, no? Ai, a l'octubre, no, és veritat. igual són 3 mesos de sanció i a l'octubre ja tornes a... Com Fede Valdeverde, més o menys. Aquí ja està. Saludem també al Marc. Què tal, Marc? Hola, molt bé, molt bé. Molt bé. Por aquí, una altra vegada. Una altra vegada. ¿Tú no te habías ido? No. No, estoy aquí. No me ves, bueno, no me ves porque hay un papel. Yo no entiendo, este hombre se había ido y ahora volvió. Ara, perquè no es podem així veure molt bé i tal, poseu-vos aquí ara en càmera, porteu els dos porteu ulleres i barba. I aneu foscos. És per algun tema en concret? Es que es el uniforme oficial de los técnicos de Ràdio Cornellà. És l'uniforme, és la llicència. És l'outfit, no? És a dir, que està molt bé perquè, clar, estava mirant i dic, ostres, no sé qui és qui aquí. Després tindrem aquí a la Gala, que s'està barallant amb el transport públic d'aquesta ciutat i de Barcelona, no sé realment on es troba. Si algú la veu... En algun punto de la red... Està en algun punt entre Virrey Amat y Cornellà Centre. Entre Virrey Amat vengo yo, ella viene más cerquita de aquí. No sé, fa 2 hores que va dir que sortia de casa aquí al costat. Sí, però bueno, és que la línia blava a vegades té aquestes coses. És molt traicionera. Mai se sap. Saludem també a la Natàlia Ortiz, que com sempre han tingut aquí tot l'any i que, bueno, per circumstàncies ara nos pot acompañar en aquest darrer programa. Bueno, es que tiene, claro, como no tiene cláusula de rescisión, pues claro, está muy buscada y está aquí, está allá, ahora la piden aquí, ahora la piden allá. Claro, es influencer y estas cosas pasan. Cuando eres influencer es lo que tienes. Està de representació. I qui us parla, Toni, fins aquí a pràcticament les 11 de la nit, queden 53 minuts. Bueno, lo petamos. No allargarem. Per cert, ens podeu seguir, com sempre, a la ràdio, que per això som Ràdio Cornellà. No, sí? De vegades perdem aquest esperit. No me l'havia plantejat. Al 104.6 de la FM, però també us podeu sentir pues, això, al web de Ràdio Cornellà, a l'aplicació Ràdio Cornellà també, i, com no, a Twitch. Tenim plataforma Twitch, us podeu veure, comentar, no sé, el que vulgueu. Fer qualsevol tipus d'història. I demà, el Marc, que és un tio supercatxondo i molt enrotllat, diu que no és tan enrotllat. No.
Ja no ho Vaya. soc. Com ja no estoy aquí, ja no ho soc. Demà ni dissabte. Vaya, tio. Vaya, tio, és que... Vaya. Si em suborneu bé, potser Jo, diumenge. Bueno, aquí regalant flors i després el tio diu, para. Una Coca-Cola i un trocito de pizza. En qüestió d'un parell de dies penjarem el vídeo del programa a YouTube, on podreu veure també repetit el programa les vegades que vulgueu. I nosaltres, que tenim un programa molt a tope de coses, anem ràpid a parlar del sumari. ¿Cuál es el menú de esta noche? Porque nadie me puede prohibir ladrar. Anem amb el sumari ràpidament. Avui tenim un programa amb xarxes socials, el món influencer el deixem per la propera temporada. Parlarem d'enigmes, de la mà de la Natalie, que ens porta a una cosa molt interessant. Sí. Tengo cosas muy muy interesantes. interesante. Aparte de tratar de saber cuánto me van a pagar este mes, Ya verás, mucho. que creo que va a ser una miseria. Se vienen como todos los cositas, como meses. dicen por ahí, se vienen cositas. Parlarem també de cinema, de la mà de la gala. De cinema? Ah, sí? Ostres, tu, quina De qualitat, I de eh? ciència també. Era sorpresa. Hem canviat. Això passa per arribar al final. Culpa meva, Eso le pasa a los que llegan tarde. No, ara m'ha Aunque tocat lleguen l'última guapos. secció. La de Gràcies. cinema, al final. Parlarem de ciència, parlarem de música, de la mà del Marc, i tenim moltes coses fins d'aquí... res, 50 minuts. Anem a parlar de les xarxes socials de la mà del Kiko Belinchón. El trending topic, la última hora de las redes sociales. I si hi ha una persona que viu a les xarxes socials tot el dia, això és el Kiko. Doncs sí, avui he fet els deures, he estat una hora i mitja Un anyet Olé! acostat, eh? mirant Que Twitter. tio. Molt bé, Kiko, estàs La a tope. família contenta, eh? Una hora mirant Una hora Twitter. 30 mirant. Diu, ara que és l'últim mirant el programa mòbil. m'hi poso en Digues sèrio. que sí, eh? Una hora mirant Twitter, digues que sí. I us porto, doncs, 5 trending topics Ai. que ho han patat avui. Ai, Ja ai, verà, ai, ja ai, verà, vinga, ja verà. vinga, vinga. Vinga, va, el primer és Brad Pitt. Uau. Ah, sí. Brad Pitt. Són les nòvies o No, què no, són? muy fuerte lo que ha Brad pasado. Pitt. Muy fuerte. Porque un falso Brad Pitt de internet Ai. Hola. ha Comencem bé. estafado 170.000 euros a una vecina de Granada, quien creía que tenía una relación con él a distancia. Le, Qué fort. le prometió ir a España y grabar una película juntos. Así que aquí ya suena todo un poco ya... Lo normal. Hombre, lo que hay que tener es mucha confianza en ti misma para pensar que Sí, també Brad tens Pitt raó, eh? puede O estar sigui, interesada en A ti. veure, Brad Pitt no pot fer un xat allà, no es pot enamorar virtualment d'una granadina. De- Per què no? De veritat, és que ara, amb això que has dit, Kiko, m'has fet pensar que el Zac Efron, el que va sortir a High School Musical, Troy Bolton, de fet es va fer un perfil com així de Tinder i tal, i ningú es creia que era ell i no feia mai Hòstia. match. Pobre home, vaya matao. Ay, pobre. Ah, clar. O sigui que Vaya té els seus matao, pros i les seves Lili. contres, Clar, clar. també, eh? Deix- Per ser... Deixem que el Kiko continua amb Por aquesta supuesto. història. Y eso le ha empezado a reclamar dinero otra vez de Això, transferencias. això fa poc, una Pim, pam. dona japonesa, fa uns anys, Ah, sí? també es va creure, va donar molts diners a un senyor que deia, això és real, ho podeu veure per Sí, sí, Google, que era era un astronauta i necessitava diners per tornar a la Terra i la dona, pues, crec que era del Japó, va soltando guita ahí, no, claro, que ara me falta el estabilizador y no És sé que què. la gent en quin moment es creu aquestes coses, eh? Bueno, hay gente para bueno, todo. ay. Yo la pregunta que tengo es, ¿en qué momento te cuela que... O sea, que Brad Pitt se enamora de ti, estupendo, sí, Clar, puede ocurrir. clar. Pot passar. Per què no? Pero que le tengas que pasar 170.000 euros A un tio que és riquíssim. para sí. viajar cuando el hombre está forrado. Bueno, perquè l'Angelina igual li ha congelat els comptes, clar. Sí, però jo estic d'acord No. amb el Kiko, Bueno. Yo estoy más con lo de Kiko. Angelina es supermillonaria y ellos no estaban casados. Ya, sí No que sé. estaban casados, sí. No, nunca se llegaron a Bueno, casar. empecemos con la premisa de que, a ver, Yo diría Brad que Pitt sí. igual no tiene necesidad de ir ligando por ahí. segurament Se lo busca no. un poco más cerca.
Va, Qué siguiente. fort, ¿no? Este es- Andaban. Este trending topic es un poco ya revival, para los que tenemos ya una edad, A que ver. es Fernando Torres. Hombre, Fernando Torres, Liverpool number 9. Ya está. Porque hoy se cumplen 15 años del gol ¿Qué? que marcó Alemania Sí, Ja? Eurocopa. de Eurocopa 2008 y Sí, empezó sí. la época dorada del fútbol. Es verdad. Que por español. cierto, hago un apunte. ¿Habéis visto cómo se ha puesto de mazas Fernando Torres? Ja, està vigorèxico perdut, a mi que em perdonin, perquè no pot ser que un tio que era el niño, que era primet, que era atlètic i marcava gols, ara és un croissant. Hola, soy Fernando Torres. No, és Amb que a més, respecte, quan es posen tan forts se'ls hi queda el cap com petit. Correcte, és que se li ha Sí. quedat, com era Un primer... cap de pinyó. Correcte, era prim i ara pues, és un croissant amb cap. Saps com aquells que sortien a la pel·lícula de Tim Burton, aquella de... Fácil, está como uno de esos cabezones que venden ahora. Sí, sí. No, però és al revés. Como un Funko. És al revés, tenen el cap petit i el cos gran. Sí. Com era aquell Beetlejuice? Saps que hi ha uns Sí. bitxos que tenen el cap molt petit? Sí, sí, Pues sí. igual que Beetlejuice. Bueno, Bueno, pues fins semblant. aquí a la punta, Fernando Per cert, Torres. que jo, quan va marcar Fernando Torres, Sí. acaba de tornar de Turquia, que havia fet una connexió pel pressupost zero en directe des de Turquia, recordeu? Va ser És que talismà. pressupost zero around the world, eh? Around the world. Around the world. Ti, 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 around the world. Ja està, vinga, què més, Vinga, va. Quico? Vinga, Següent, Quico, dóna canya. Alfa Tauri. Perquè ha anunciat que el 2024 l'escuderia de Fórmula 1 de propietat de Red Bull Sí? doncs o desapareix, o es canvia de nom, o canvia de gerent, o Sí? alguna cosa passa. Parlem amb un expert en Alfa Tauri. Marc, què opines d'aquesta notícia? Por lo que yo sé, a Alfa Tauri, bueno, el jefe principal de l'equip, que és Franz Tost, a final d'any plega, perquè ja té una edat, porta uns quants anyets, i el nano pues, té ganes de jubilar-se, com todo el mundo. Molt bé. Però I fins aquí l'aportació del nostre expert en Fórmula I 1. ja està. Aquest era algú de Ferrari? Era el germà o no hi havia... O és No, el mateix no. de Ferrari? No, era no. Jan Todt, Ja tot. Jan Todt. i era francès. Franz Tost Ah, aquest és un altre. Vale, ja no És que m'acuerdo. parles amb gent amateur i És que passen aquestes coses. he perdut memòria, ja de no practicar perdo. Jo em perdo directament, Bueno, o sigui que David estic amb tu. Un tio que anava en cotxe, ràpid, molt ràpid. Deixem el tema de Fórmula 1, Quico, i anem a parlar amb l'ídol del David. Pablo Motos. Uf. Me voy a ir al fin Un moment, del un mundo. moment. Parlarem de Feijóo, Un també. moment. No, es porque se ha puesto en duda pues la neutralidad de las preguntas. Bueno. Ahora. Ahora se pone en... A veure, un moment, però sí. que expliqui, A veure, Quico, a veure, Quico. A veure, Entrevistó el martes, si no me equivoco, Sí. a Pedro Sánchez y ayer Correcto. ayer a Feijóo y claro, Sí. pues como que ha intentado barrer un poco para casa y se comenta en sí? redes Bueno, que igual neutral. Sí. Bueno, ha fet bons números de share i de percals, I en ja tot està. cas. Sí, de fet, crec que l'entrevista amb Feijóo va tenir més de 3 milions de Sí, telespectadors. però amb el La Bascal va fer més, em sembla. no, crec que no, que és rècord de Feijóo, Però però ja en canvi el Pedro Sánchez va fer el minuto d'oro històric Ah, Vale. i a més hi havia més gent veient la televisió dimarts que no pas dimecres, perdó. O sigui, hi havia més gent veient la televisió en general Vale. el dia de Sánchez que no de Feijóo. I llavors, Bueno. por ahí queda un poco... Que estan així. Però sí, en qualsevol cas, clar, ho ha patat, si I- portes aquests dos Jo- personatges. Clar. Jo vaig veure l'Hormiguero als dos programes i feia tant temps que no veia l'Hormiguero que no sabia ni a quin canal estava. Clar, O sigui, jo El no... mateix, no ha canviat. vaig haver de fer zapping perquè no, No, me'n no. recordava on era. Sí. Jo no ho veig. I acabem amb una altra persona imparcial. Sí, acabem amb Susana Griso. Hombre, avui l'ha liat, Avui la tenim vídeo. Primero de todo, enhorabuena porque el examen salió bien. Perdonadme, Sí, o sea, gracias esta a Dios, chica que no sé ni pues, cómo sí. se llama, no me interesa verla. Atenció, Oh! pobreta, Oh, la oh. reportera, Heu vist explica. com s'ha girat? S'ha girat en plan... ¿Soy yo? A la boca oberta. ¿Soy yo esa chica? ¿Eres tú? Dice... Porque estoy entrevistando a un chico. O sea, debo A saber... veure, Kiko, explica, com ha anat el tema. A veure. Bueno, que se ha colado por micro abierto porque no sabe que cuando está la luz encendida hay que dejar de hablar. Igual es Y- daltónica. Como yo. Ostres. Però Ocurre bastante. Sí que és veritat, clar, era una noia, una reportera que Sí. estava posant el micro, un noi pel carrer, li estava, Sí, suposo, per les notes de selectivitat, Sí. i no li han tancat el micro a la Susana Griso, i clar, i ella es pensava que estava parlant amb el Sí, sí, regidor, el tal, Quin i no li han I tallat el el pitjor micro. de tot és que si
atures la imatge, perquè és el que estem es fent veu el nosaltres, segon. en aquell segon la cara que posa és de... El frame. Me cago en circumstància. tus... Es veu Clar. el frame que se li... Sí. Se li congela... Aquell li somriure trenca el que cor. poses per no insultar. Que fas de... Se li ha congelat... No, jo crec que... Sí, mireu-li els ulls. Els ulls els té de mirada assassina, però la boca diu una No, altra cosa. no. O sigui, la boca està en plan somrient No. i els ulls estan... No, No. la nena se ha I quedado està dient. alarmada de... No. Ala. És de por. Perquè ens ho ha posat Sí, tan sí. gran aquí. No, no. A més, mola Qué perquè és allò... vergüenza, esa És nena del está pal... avergonzada. Mírale Això los ho ha dit la pómulos meva colorados. cap. És que a més ho ha Clar, dit la és que- meva cap. La supercap. És que a sobre, pobra noia, és el que li han dit. Tu vés aquí. Sí, I ha clar, anat, clar. o sigui, a sobre. És gest d'incredulitat que I a ella, més, sí, clar, sí. ella escolta també el retorn del I a més, Pinganillo que- i diu, No me lo diu puedo creer. m'ho està dient a mi o El no? tema és que encara no havia ni començat a parlar. O sigui que... Clar, però és que I el tema no donava per Sí, tant. no, ella, la reportera, sí que estava preguntant i mentre ella està preguntant i el noi respon, la reportera està escoltant lo que... I el noi també, i el Ella noi, directo. i el noi també perquè se't queda aturat, el noi com dient... Clar, el noi es queda aquí mal rotllo, no? O sigui... Hòstia. El noi Que està dient- volies estudiar periodisme? Ja no. Adéu. Sembla que canvio de la, carrera. Acaba la carrera. la foto és exactament el moment en què saps que les Sí. pràctiques se t'acaben Ey, de d'això, tornar. ey, poca broma, perquè d'això faran meme i posaran el momento en que tu novia te dice tal, te quedas con esta cara. Sí, o sea, ¿qué tipo total, de meme total. A Gala se lo hacíamos cada día, lo que pasa es que no nos escuchaba. Claro. Claro, nos o decía, lo hacía ver, jo ho esta feia niña, veure, clar, esta Lo que- niña, ¿qué? Lo que pasa que ella no ponía esa cara, ella insultava. Clar. Clar, no, jo és que soc més directa, David, ja ho sabeu a la és veritat, xarxa. és veritat. Luego os voy a buscar uno por uno. Una plataforma Kill germana. Bill de- se va a Sí. quedar en el juego de niñas cuando llegue yo a la redacción. Quan arribi a la redacció... Molt bé, Kiko, I hasta t'has aquí. guanyat la renovació per la propera temporada, Hombre, muy bien. Farem un forat a l'equip i... Ens ha agradat la secció. Yo te digo una cosa, esta sección para ti, Sí, para ti, para siempre. Ja està adjudicada, T'has buscat àrea feina, Yo solo pedía un bocata y una Coca-Cola, pero vale. Sí. Pues nada, Pasa no hay nada. bocata, no hay Coca-Cola, pero hay sección. Lo tendrás. Tú mismo. Gracias, Kiko. Vamos a hablar de otra sección mítica, la de la Natalie. Anem a la seva sintonia. Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. Els enigmes de Natalie Ramé. Yes, two can keep a secret if one of us is dead. Y si lo de Brad Pitt nos ha parecido enigmático, nadie mejor que Natalie para hablarnos de enigmas todavía mucho más intrigantes. Espeluznantes. Yo solo digo que yo ni yo misma sé lo que puse aquí. A veure, anem bé. La muerte negra. te El espera. enigma de hoy, si no te callas te doy. ¿Es ese el enigma? No, ese es el que tengo al lado que te va a ganar una colleja. Soy alto siendo joven y corto cuando soy viejo. Resplandezco con la vida y el viento es mi peor enemigo. ¿Qué soy? A ver, soy alto siendo joven y corto Pero cuando la soy sección viejo. es tuya. No, hombre, pero yo repito, pero que eres repite, mi loro, tú que eres repite, viejo. repite otra vez, a ver. Soy alto siendo joven ver. y corto cuando soy viejo. Ay, esto ya es un poco guarro por aquí. Pero todo, la mente. Jo estava pensant... Las cosas no son mal dichas, sino A ver. mal interpretadas. Natalie acaba la frase y ya nos centramos en el debate. Soy alto siendo joven y corto siendo viejo. Resplandezco con la vida y el viento es mi peor enemigo. ¿Qué soy? Pues jo anava a dir una persona, no? No ho sé. Un nom de persona? Ah, no, una persona. Mi papá no se ha quedado enano, ¿eh? Berlusconi. Claro, però no. quan et fas gran t'encongeixes, És no? veritat, sí, perquè el... Bueno, pots comentar, tens aquí tu. Ai, ai, el mòbil, Ja pots ai, que escriure. s'ha caigut el mòbil. Pots escriure al Twitch si el mòbil no ha ja, matat. Ara el mòbil? És que volia veure els comentaris de Twitch, No és però... aquell mòbil que tenia una barra... No, aquell ja s'ha mort. Ah, que mític. Mentre aquest parell comenten temes de mòbils, nosaltres Es lo que anem yo pensaba. a parlar de ciència de la mà de la Gela, o sigui que anem a la seva sintonia. Parlem del medi i la tecnologia a ciència des de zero. Yo, VIP. Let's kick it. Amb Gala Vila Matamala.
Gala, encara estàs a temps de fer cinema, o vols fer ciència? Bé, ho faig els dos, Toni. Ah, tu mateixa. Com tu De vulguis. moment farem ciència. Què ens portes? Doncs mira, avui, com que és el darrer programa d'aquesta temporada, diguem-ne, doncs he portat un programa fent una mica honor doncs, a la ràdio, perquè tots els que estem aquí som uns enamoradíssims de la ràdio, ja que estem un divendres a les 10 de la nit aquí a Ràdio Cornellà Dijous, per vocació. millor. Ai, un dijous. Aquí, Sabeu què passa? No diguis la paraula prohibida, juernes. No, no. Sabeu què passa? Que Ha tinc dit tantes ganes de cap de divendres. setmana Tothom ha posat cara com la noia aquesta, en plan, ai, Dios. Doncs això, un dijous a la nit, doncs això és molta vocació. I doncs res, estem aquí perquè ens agrada la ràdio, tenim molt amor al micròfon, al debat, sobretot també. Al debate, que nos encanta, la informació, però sobretot a l'entreteniment, que és el que fem en aquest programa. Una mica de... Vinga. Exacte, i així que endavant la música, perquè per última vegada, com diu l'Amatore, a tope! Vull petar-ho davant del mirall. Vull petar-ho tots els dies de l'any. Com una butterfly. A tots els periodistes que ens han dit més d'una vegada que la nostra feina no té futur, que ens extingirà la intel·ligència artificial, que no tenim res millor a oferir. Quantes vegades us han dit això? Moltes. Bé, jo encara acabo de sortir de la carrera i bueno, ja ho tinc aquí com repetició, com un caset. Doncs ara amb això del xat GPT preveuen que moltes tasques es començaran a fer ja amb la intel·ligència artificial i que el personal de certs sectors doncs començarà a reduir-se. Vaja, que tothom, com sempre, des de fa desenys... Ui! Des de fa... Mira la intel·ligència artificial, ja ataca. Ja comença a atacar-nos. Com l'ataca. Vito, chica, xau. Perdó. Pues això, com fa desenes d'anys que ens diuen que no tindrem feina, però ei, David, Toni, Natalí, nosaltres, quan ens trobem a la cua del paro, ens posarem a ballar això. I Yo tant. lo siento, pero como yo no soy periodista... No? Mira. Va, fora bromes, realment... Azúcar! Realment creieu que la intel·ligència artificial ens pot reemplaçar La d'aquesta part de manera? l'humor és impossible, perquè aquí el to humorístic, la secció del Kiko no es pot fer sense... A mí no me va a quitar el trabajo porque como yo no trabajo de periodista. Bueno, però... Això, bueno, però... No, lo que yo doy no lo da la inteligencia Jo artificial. crec que unes parts sí que les faran els robots, els Terminators de torn. Lo típico, hazme aquí una entradilla Claro. al uso. Però la gràcia no. Però, per exemple, busca'm els temes d'avui, que decideixi la Clar. intel·ligència artificial. Però això no creieu que també és molt perillós, no? Perquè al final Sí. tothom tindrà la mateixa font. Clar, però fixa't que, igual que abans ho parlàvem amb companys, igual per algoritmes diran què és tendència, no? I molts mitjans parlaran d'allò que és tendència i al final tothom acabarà parlant del mateix, Clar, encara que no exacte. serveixi per res. Sí, però al final qui ha d'anar allà quan hi ha un accident és un periodista. Bueno, o un Terminator. Sí, que mira. també pot anar... Estarà allà. Però... Clar, això és el que jo l'altre dia pensava, dic, és que, per exemple, quan hi ha una guerra, la guerra d'Ucraïna, al final les fonts que tenim són de periodistes que són enviats especialment per això, o bé el govern ucraïnès o el rus, que també això tampoc te'n pots fiar del tot perquè és una guerra. Un munt de fakes, I qui també. farà, qui farà la crònica de futbol? Bueno, això... Bueno, això jo crec que encara podria... Igual no hi haurà futbol, igual ja serà tot Kings home, League, no. Kings League i coses així. O Queens League. També, Queens League. Però No ho sé. jo no crec. League, Pero- porque ¿por qué no se han inventado la Queers League y lo patento ahora mismo y que me registre? Y me lo registre. Bueno, sí, ya, esto puede haber muchas Muchas possibilitats, leaks. clar. Sí, sí. Però sí que és veritat que si veieu, abans, per exemple, les cròniques, les notícies de televisió o ràdio eren més llargues. Fa Clar, uns anys sí. no duraven un minut. Duraven 2 minuts, 2 minuts i mig. Perquè la gent no s'ho llegeix. I ara Sí, tot sí, és sí. un minut. Fas una crònica, una connexió de televisió, 2 minuts. No, i a més a la premsa ja posen negretes directament perquè Clar. tu puguis trobar només Sí, sí, les sí. paraules que tu busques. Per això ho fan els teus amics del Periódico de Catalunya. Però això ho fan a tots els diaris. Però van Ja estem tirant aquí hate, però van eh? No, si està bé, si jo el compro. Però sí, a veure, jo crec sincerament que tampoc substituir al 100%, com deia l'Amatore, jo crec que No, no, perquè hi ha un tema de visió i intenció per part d'un periodista que poder... Aquest programa no es podria fer amb intel·ligència artificial. Bueno. No, yo creo que... Básicamente porque aquí no hay ninguna inteligencia. Sabía yo. Se lo he dejado ahí ¿A qué? súper bien aquí. Porque para hacerlo no hay inteligencia. Te me has adelantado.
Ya, era más fácil. Ya tenemos 2 bajas para la próxima temporada. Plomo. No, sí, yo iba a ser baja toda esta temporada. Yo había mira. renunciado a este programa y había dicho, ¿Yo? yo no vengo más. Pero es que el programa siempre vuelve a ti. Claro. No, ¿sabes qué pasó? Pasaste tú, pasó Natalia y yo tuve que volver porque ustedes hacen esto tan bonito y tan bueno que volví. Ese momento. Abrazo. momentazo. Nos podemos abrazar. Va. Eso després. Escolta, bueno, va, doncs... Bé, com que aquest mite de que ens extingirem ja fa tants anys que corre, va començar ja quan va sortir la ràdio dient que s'extingiria la premsa, quan va sortir la tele que s'extingiria la ràdio, i ara, amb la digitalització i les plataformes aquestes de veure les plataformes digitals com Netflix i això, s'extingirà la tele. Doncs bé, bàsicament... Ens van dir que ningú escoltaria la ràdio, però nosaltres aquí estem encara fent ràdio. Vamos! I de moment encara no ens hem extingit. Oye, solo yo estoy haciendo así en el Switch. La. És que ens agrada molt la Lana del Rei aquí, Correcte. i a l'Amatore sobretot, perquè m'agrada. d'on et ve aquest amor per la Lana del Rei? No, la vaig escoltar i és així com una mica gòtica. Per què me mira mal, Natalia? És com un depressiu, ja ho vam dir, un depressiu cachondo, és ¿sabes? És trista. Sí, No, Gótica no, porque trista. él dice que le gusta, pero en casa no la pone nunca. No. Y la que la pongo soy yo. Perquè la poso aquí, si no l'escoltaria massa, i quan escoltes massa una cosa, ja no és lo mismo. ¿No? Se pierde, ¿verdad? No, mira, a mí no me digas eso porque yo me paso todo el día escuchando a Adele y no me deja de gustar. Ala, un respeto para Adele. Por eso yo me paso todo el día escuchando a Adele y no me deja de gustar. No, bueno, Ja, però ja. per si de cas. Doncs bé, jo us porto obrim un altre melonet. Creieu el tema de la ràdio, com el veieu? Creieu que seguirà, que no seguirà, Sí. que seguirà en diferents formats, En aquest format... en diferents consums? No, jo amb aquest format Mira, que es pot veure de directe. a Twitch, Vale. a Falsa Ràdio, com una mica tot. Ara, Clar. jo crec que tot serà en plan global. Igual que les teles, que també es poden escoltar d'altres formats i tal. Sí. Pots veure a Twitch, a YouTube, a Yo tal. te voy a decir una O sigui que cosa. al final... És que nosaltres som el futur, no, Toni? O sigui... Sí, no. El que passa és que la gent encara no ho sap. Yo te voy a decir una cosa. Hoy estuve en la peluquería, aunque no lo parezca. Lo parece. Gracias. Hoy estuve en la peluquería. Que es una excelente peluquería, por cierto. Y estaba escuchando el comentario de las clientes y todo. Y una decía, casi no escucho la radio. Y es una lástima, porque me gusta mucho escuchar la radio. Y otra estaba hablando de un periodista radial muy conocido, que termina su nombre en Ino. Sí, vale. Y que se llama Carlos, pero en catalán. Ah, Francino, Carlos Francino. ¿Sí? Sí. Ah, yo De no la pensé SER. que se podía decir, pero sí. Per què no es pot dir si treballa a la SER? decir, se Sí, puede sí, decir. sí. No és ningún... Yo que sé, que no sé pasó? publicidad otro. Y estaban Demás, hablando ¿eh? de radio. Sí. Y después se pusieron a hablar de uno de Cataluña Radio, que no me sé el nombre. Bueno, Es uno igual, de Catalunya bueno. Ràdio. Uno de Cataluña. Y se pusieron a hablar de radio. Claro. La radio sigue viva. No se ha muerto, no se murió con la tele. La tele tiene A ver, lo que miles de años. Lo que cambian son los formatos. Antes Sí. hacía cine en pantalla, ya lo estás viendo en tu casa en una tablet. Yo creo que... Llámalo Netflix, llámalo HBO, Sí. llámalo lo que sea. Pero hay actores que siguen haciendo películas. Jo crec que estic bastant d'acord amb el Toni. Poder el format aquest més de a la ràdio audiovisual sí que considero que és ràdio, però jo no crec que té la mateixa gràcia que només escoltar la ràdio. Per què? Perquè tu quan escoltes la ràdio és com que tu has d'imaginar tot, Sí. no? Té aquesta màgia de que dintre del teu cap t'estàs imaginant tot el que passa i aquest supervisual al final el que fa és que et limita la imaginació perquè tu veus el que hi ha, no? Però ara també pots interactuar amb ells, perquè ara a Twitch tu pots Això és comentar, cert, sí, que cosa sí. que abans havies de trucar a la ràdio, igual no t'agafava mai el telèfon, ara tu pots comentar en directe i dir, ei, m'agrada No, molt. això està superbé, estic super d'acord, però també us he de dir que, per exemple, el format podcast jo crec que ara anem més cap a aquest camí Sí. i farem fals directe més que abans. jo Correcte, sí, però el podcast al cap i a la fi és el programa de ràdio que te'l pots escoltar com vulguis, però jo crec que la gràcia que té la ràdio és el directe, també, no? crec. Ja, perquè és que quan la cagues és el millor, vull I que dir... tu diguis, ara em passo per Ràdio Depèn, Cornellà, també, ara depèn. em passo per Ràdio Cornellà i estem aquí, o sigui... Correcte. Però és veritat el que diu el David, perquè l'altre dia estava escoltant la ràdio i
per exemple, a Catalunya Ràdio, vale? I de cop vaig sentir que queien totes les monedes en un programa determinat, queien totes les monedes a una persona. I dic, hòstia, què ha passat, saps? Clar. I de cop, clar, veig que tothom comencen a riure, però clar, no sé què està passant, perquè no ho han explicat, i al cap d'un rato van dir, no, és que li ha caigut el moneder i tal, i... Això... Però esclar, tu estàs allà, mira, escoltant-ho, i dius, ai, què està passant, què deu haver passat, tal. Fa anys se sentia molt encendre la cigarreta. Sí. El soroll aquell sí? de l'encenedor. El José María García Mític encenia... Se sentia aquest soroll de... L'encenedor, clic-clic. Encenedor cigarreta i tal. No, és que... I quan parlaven i feien aquella pausa perquè estaven fumant, també ho notaves. Sí, feia. Sí. Vamos a ver. Sí, aquella pausa que fan els fumadors de... Sí, clar. Que estan aspirant el fum, Que no? per la ràdio anava bé perquè és la pausa dramàtica. Sí, és veritat. Està bé. Dius, vamos a ver. Però per la salut no, perquè era una promoció que No. Jo vaig ser becari quan encara es podia fumar als estudis de ràdio. Sí. I hi havia... Era un programa d'esports a l'antiga Com Ràdio, allà encara estaven a Gran Via amb Bruc, i era una tertúlia d'esports, no? I quan tocava parlar de l'Espanyol, també... No, quan tocava, sí que es parlava, no per imposició, venia un mític periodista vinculat a l'Espanyol i que la gent d'aquí de Cornellà de l'Espanyol se'n recordarà perquè era també un gran cronista i historiador del club que es deia Segura Palomares. Ah, sí. I fumava... A puro. Correcte, feien tertúlia amb Xus Pereda, que també el Celsia, els dos, i Xus Pereda, del Barça, no fumava, però Segura Palomares sí, i portava un puraco que li durava exactament el que durava el programa. Una hora. Un Montecristo número 4, per exemple. Quina pudor, els puros. I tu mories allà, no? No, jo no estava dins de l'estudi, estava al control agafant trucades, que era el becario, però lo fotut és que la que venia després del programa no fumava. Home, esclar, ja. I hi havia una atmosfera... No, era Londres, no es veia res. La densitat de l'aire era diferent. Era allò que obries la porta i feia... Sí. Era així, boníssim. I li fotia bronca i deia, segura no fumes tant. És que, de fet, jo havia tingut profes a la facultat, perquè ara ja he acabat, i havia tingut profes que deien que abans, si eres bon periodista, havies de fumar. Vull dir, això són coses d'abans. I també la gent es fotia ja... Hi havia gent que tenia whiskies. Jo això no ho he vist, però la gent més gran sí que ha vist que hi havia botelles de whisky. Bueno, la mala vida... Había un programa que se llamaba Café, Copa y Puro, ¿eh? Sí. I era literal, era café, copa y puro. També et dic, vull dir, si hi ha programes de ràdio que estan fora d'hora, jo què sé, ara es comencen a fer aquests programes així més informals, sobretot que no són programes periodístics, però són programes d'entreteniment, allò que ho pots ficar a internet, i al final, com que a internet pots penjar el que tu vulguis, doncs la gent s'està fent allà la cerveseta mentre fan el podcast. Alguns programes de nit... Agüita, H2O. Alguns programes de nit hi havia gent amb ulls vermells, en alguna ràdio. Parles d'un amic teu que diu... No. A veure, aquí si obrim un meló l'hem d'acabar, No, m'agrada perquè la Natàlia i el David són molt de... Tinc un amic, una amiga que li ha passat això. Alguna cosa més a comentar de la teva secció? Doncs res, això, que jo volia celebrar que estem tots aquí, que hem pogut fer aquesta temporada i que l'hem pogut fer tan contents i tan bé. I res, que un petó tots i seguim amb la secció del Toni Quecino. Jo proposo, mira, vaig a gravar, perquè com la Natàlia no ens ha pogut acompanyar avui, anem a enregistrar directament una salutació en directe, ja que estem en directe, per la Natàlia, i li enviem. Sí, perquè pobra no ha pogut venir per la feina i la trobem a faltar. Espera. ¿Ya o qué? Ara estem gravant. Natalia, te queremos mucho. En directe a Ràdio Cornellà. En directe a Ràdio Cornellà. Un moment, aquí està Quico, el Marc. Enviamos un abrazo. Una abraçada molt forta. Retrobem el proper mes d'octubre. Anava a dir el proper dijous. El proper dijous no. No, mes d'octubre, que tornem. Fitxaje Campanillas, també, Fitxaje Campanillas. Molt bé, adéu, Natàlia. Adéu, Natàlia, que anem a parlar de cinema. Las mejores recomendaciones de series y películas. Las aventuras de Toni Jiménez, un periodista en un mundo lleno de peligros. Parlem del món del cinema i ho fem a una pel·lícula actual que mai s'ha fet, una cosa nova, diferent, una mica per canviar la història del cinema. Indiana Jones... Hombre, muy bien. Se suposa que la darrera, no sé, ja la cinquena, Indiana Jones 5, ha arribat amb Harrison Ford, que encara s'aguanta. Ens agrada, s'aguanta dret, és un tio ferm. Home, era... Un crac.
És A un veure, crac i era un tal. tio que ha fet el fugitivo, que ha sigut Indiana Jones, que ha sigut Han Solo. Hem de parlar que el personatge, per qui no conegui, d'Indiana Jones, que és un aventurer i tal, així arqueòleg i tal. Qui no ho conegui, hay que echarlo. Diguem que és la versió d'arqueòleg del seu personatge que fa a Star Wars. Sí, perquè el to que té, l'humor que fa Bueno, i però- com es relaciona amb les... Estic d'acord, Sí, estic d'acord, i a més hi ha molts Només li has actors de que els- canviar el barret d'un... Sí. Però hi ha molts actors que els hi passa això, El que... mateix barret porta fins i tot a les dues, o sigui que... Que canvien de rol però tenen la mateixa personalitat en cada rol. Es que Hay una teoría en internet Bueno. que dice que Indiana Jones es el sueño que tuvo... George Lucas. No. Han Chihuahua. Solo durante el tiempo que estuvo en... Encerrado en carbonita. Encerrado en carbonita. Congelado en carbonita, és Uau, veritat, pot ser. uau, digues És bona que sí. teoria Sí, aquesta. Bueno. Y que todos estamos encerrados en el mundo de la carbonita. Pues... Y mi padre el rey, que vivía en Madrid. que nosotros somos el sueño de Indiana pues. Jones, de Bueno, Han Solo y la carbonita. Jo crec que ens n'hem anat molt, Nathalie? Jo no sé què trobes a internet, però... Anem a escoltar el tràiler per una mica entendre de què va Indiana Jones 5. Me jubilo. En tal caso, ¿qué tomamos? Lo mismo para mi ahijada. Mi padre me dijo que encontrasteis algo en un tren durante la guerra. Un vial que podría cambiar el curso de la historia. ¿Por qué buscas precisamente lo que volvió loco a tu padre? No se muevan. Hay que salir de aquí. ¡Espere! Lo siento. ¡Elena! El Dr. Jones. Encontradlo. Una mica de cinema d'aventures per aquest cap de setmana i per aquest estiu. Sempre va bé, una mica d'alegria. Fa molt bona pinta, Fa molt bona pinta, La passar veritat. un parell d'horetes allà on vulgueu, que s'està molt bé. Parlem de... Deixem aquí Indiana Jones i Harrison Ford. Hi ha tot, hi ha gent que li agrada molt Harrison Ford, però també hi ha els haters, o sigui, que hi ha gent que diu, Home, no. un altre més no pot ser. La gent odia per odiar, ja. Ja, o però sigui. hi ha gent que diu, no pot ser un altre, i encara està fent Ja. aquí Indiana Jones. Però això és Doncs sí. l'acomiadament, no?, del Han Solo amb En la teoria sí, franquícia. a no ser que necessiti calés, de moment és l'última. O no sé que sigui un boom. Sí, Harrison lo deja ya. Vamos a hablar de Ruby Aventuras de un Kraken adolescente. En este caso, DreamWorks Animation, canviant una mica d'estil. Canvia i parla de l'adolescència en una comèdia d'acció, que és molt així, molt divertida, d'una adolescent que descobreix forma, bueno, dels mítics Kraken, dels senyors del mar... ¿Quién no ha visto un Kraken en el mar, no? ¿Tú lo has visto? Bueno, a ver, yo cuando me levanto por la mañana soy un poco Kraken también. ¿Ah, sí? Bueno, en No, general, pero por la mañana peor. Tú tenías un Kraken encerrado en la ducha y ahora tenemos Bueno, un bueno. Kraken polulando por casa. el petit gat, tenim un petit gat. Esto que da és un para poco muchos Kraken. gags i tal. Pel·lícula d'animació també molt interessant, molt divertida, també una mica fresqueta, que és el que toca aquí a l'estiu. I ara parlem d'una pel·lícula més propera, més d'aquí, que es diu Últimas Voluntades. Que el título no es que sea muy alegre. No, no. Últimas Adiós. Voluntades, como dice... Te ya va lo a último morir. que- Sí, ¿no? Bueno, hay que decir que en este caso el personaje Coque sale de la cárcel, regresa a su barrio y allá hace amistad con sus vecinos y tal, una pareja de jóvenes. Pero bueno, resulta que uno de ellos guarda un secreto, que es el padre Andrés. Ay, y ay, que, bueno, digamos que se ha metido en líos, en follones y está amenazado por las deudas. Y la gente cuando tiene Vaya. deudas, los malos suelen ser bastante malos. Que se vaya al juego del calamar, ¿no? Pues casi. Entonces, claro, representa que este personaje que sale de la cárcel se tiene que enfrentar con unos malos muy malos y él aparece como más bueno de Ya. lo que es gracias a esto. Y tenemos un tráiler para un poco hacernos la idea de que... Ay, ay, ay. ¿Cómo estás? Ahora di. ¿Y tú? Contento de que estés fuera. ¿Qué pasa, Coque? Es un cuchitril de protección oficial. Pero está en el mismo patio de vecino. Justo en el mismo. Hola. A ti no te conozco, ¿de dónde has salido? Soy el vecino de arriba. Bueno, tú haz migas con nosotros y con aburrirte no te vas a aburrir. ¿Qué hace aquí la cuñada? ¡Nosotros! Debíamos quedarnos con él. ¿Nosotros? Querrás decir mi hermano. Es que has vuelto a jugar. Hace unos meses tuve una mala noche. Recurrí a Gutiérrez y él se hizo cargo de la deuda. ¿A cambio de qué? Tú no vas a dar lugar a verte así. ¿A que no? Coque, hace mucho que saqué a las personas nocivas de mi vida y eso te incluye a ti. Pero, Julián,
Esta no es tan fresquita como las otras películas, pero también es bastante así animadita, cine así español, y donde el protagonista empezó siendo conocido en una comunidad de vecinos y veo que aquí sigue también en el tema de los vecinos, se han encasillado en el tema de vecindario, es lo que tiene cuando triunfas y tal. Dejamos aquí el mundo del cine y de los estrenos y vamos a hablar de una sección, vamos a abusar de la presencia de un productor internacional muy caro de ver. Claro, sí. Recién Tu llegado, cara va muy cara, recién llegado de Miami, de grabar 4 cosas con Becerrap y que ahora nos va a traer su sección. El concurs de pressupost zero amb Marc Fort. Tenim avui el Marc, que és un crac, estem esperant que el Biza faci la sessió 57 amb ell. Clar. Ja li enviarem un parell de correus a veure ¿Ya ha hecho 56? No. Sí, ja ha hecho el 56. El meu pressupost no. No, el seu, el seu. El meu caché no el pot pagar. Bueno, això és un altre tema. Té pinta que... Què ens portes de música per acabar la temporada? Ho hem de petar. Doncs us porto, he pensat, per acabar la temporada em faig una mica d'autobombo directament, molt bé. així a saco. Sí. I porto 4 cançons, 4 peces musicals meves. Ja, molt bé. Vale, són una mica estils diferents. Començarem... Espera, que m'he tapat el guió amb el Començarem pel principi, no? Sí, començarem per la última. Per la primera. Una que és de... espera, no cal sortir jo, Kiko, ja no cal... A ver, no, que no vamos a ver. Trata de arrancarlo. Trata de arrancarlo. Vamos allá. És que me lío, són molts anys al costat del David, que es lia així. Hola, i rajando. A veure, Kiko, posa la primera, és la solo de piano, ara el sentirem una mica. Vale, bueno, la primera és molt tranquil·la, anava molt... No, el tema de solo ho entenc, Molt tètric, no? No, que estaves deprimit, Marc, què et passa? Estàs bé? Sí. No, per això aquest solo de piano realment és solo de piano. Home, explica'ns les penúries, Marc. ¿Qué te pasa, Uy, Marc? no acabem ni l'octubre. Presupost zero te escucha en la noche. No, a veure, s'ha de dir que musicalment sí que sóc una mica sad boy, així, Sí, perquè soc Billie Eilish. Sí, em surten més coses així tranquil·letes, més... Sí, és un tempo lento, no? Sí, és un tempo molt bé. És lento, és un... Algú que has mirat. Aquí a nivell, La noche nos acoge. No, ho ha mirat el guió, simplement a la línia està apuntat tempo lento, 50... Explica tus problemes con Marc Fort. Aquí está. Podria fer una secció així. El mundo te escucha, Marc. Suéltalo. Almenys nosaltres t'escoltem. Suéltalo. Espera. Sí, estem amb el solo i d'aquí no avancem. Bueno, què? Sí, bueno, és això. Què us sembla? A part que és tranquil·la. A veure, és una peça que pensava ser tranquil·la. Són 8 minutets, evidentment. Molt xulo. 8 minutets, sad boy, Sí. Per plorar un rato. Poses això i marxa Brad Pitt, de Granada. És que a veure, per plorar 3 minuts no cal, saps? Per tant, plora 8. Però és tranquil·la. Amb aquesta música no veo el Brad Pitt, ni pagant a l'avió. A mí no me parece triste, a mí me gusta para tranquilizarme. Es más nocturna. Ay, sí, para un bebé también, ¿no? O sea, para que se duerma un bebé. Bueno, música de gatitos. De gatitos. Para relajarlos. Sí, lo he pensado, en plan, un gatito ahí. Heu provat a posar-li al gat? Quita music. A veure què diu. Sí que es dormen, sí. Feu un vídeo. Oye, si me lo mandas se lo pongo al gato. Feu un vídeo amb aquest solo i a veure què fa el gat. El gat es clapa, segur. És bonito. Sí, bueno... No, encara fa... És molt petit. És així un estil de nocturn, el que en música clàssica es coneix com a nocturn. Sí, nocturn m'ho crec, Això nocturn, això de dia no ho veig. És nocturno íntimo, Marc. Bueno, veig que us ha agradat, no? Sí. El soborno de la pizza... Vols que adequem el to a cada tipus de cançó? A mi no me soborna nadie, No. Anem a un quartet, no sé, em posa més. Me gusta, Marc. Un quartet de cor i flauta. T'has deixat la flauta, Toni. ¿Quieres ver una flauta? L'altra. No. Va, Marc, la següent, perquè ens estem anant.
Aquí es nota molt la flauta solista. Sí. A veure, Toni, fas tu la secció o la faig jo? Que m'estàs llegint el guió. Spoiler. Si d'això no puc dir... ¿Ves? A nosotros nos quieren hacer las secciones otros. A mí David y a ti Toni. Te está hundiendo, ¿eh? Què més? La propera no la imprimiré. Evidentment és flauta solista, és un ambient així, pels que tenim una edat és un estil així Zelda. No? Sí. No us Sí. Jo no sé què és això, però jo m'he imaginat com anant descalça pel jardí, saps? En plan, quines pel·lis un veus, jardí tu? d'aquells... Però és veritat. Mucho Midsommar, Mucho Midsommar en esta Sí, però és veritat que té un rotllo així, no? Tipo, no sé, com una mica el lago de los cisnes, saps? En plan... Sí que fa por, sí. Com que por? No fa por, és més aventura, més fantasia. Sí, però sí, exacte, fantasia, m'ha semblat. Fantasía, pero al final te aparece el dragón, pero clarísimo. No, hay un cambio dramático. No, avança-la una miqueta, ja veureu que és tota... Està bé. És així. De fet, són dues seccions de 8 compassos que es van fent variacions sobre els dos temes d'aquests. El caballero se alejaba. Normalment això és flauta, violí, dos violins, viola i cello. Mientras dejaba su amada. No està acabada, falta una mica d'acabar-li d'ajustar. Bueno, tens 3 mesos per acabar. No sé per què m'imagino corrent per allà amb un tutú, saps? En plan... ¿Pero solo con un tutú? Sí, solo con el tutú. Vosaltres necessiteu... Lo natural, saps? Aquí Freud Kiko, puja l'aire condicionat, que la gent està entrant en calor. Yo nada más te digo una cosa, aquí Freud con nosotros se hace de oro. Ja te digo. ¿Cómo que Freud? ¿Por qué? Bueno. No, yo solo digo. Marc, continua amb la tercera de les... Vale, anem amb la tercera, que ja el Kiko l'ha pujat. Aquesta és una miqueta més animada. Més hippie, no, aquesta? Sí. Puja. O més de tipo... Come on. Puja. Bueno, aquesta s'ha de dir que a les altres les he fet a partir de partitura, aquesta està feta amb una workstation, que es diu. Molt bé. Que sigui amb l'ordinador. Està feta amb l'ordinador, però... Un programa diferent, el Logic. Per qui no lo sepa, és un programa d'això, d'edició de música, de so i tal. Molt bé, molt bé. En lloc de ser instruments més tradicionals, està fet amb sintonitzador. Amb sintetitzador, per la melodia, amb guitarra elèctrica també, però per què dic sintetitzador, jo? Bueno, hi ha gent que a mi em costa dir segellar, em costa dir i dic certificar. Sí, a més es nota molt el baix elèctric. Segellar. Sí, bueno. Doncs vols que et digui una cosa, Marc? A mi em recorda com... Podria estar jugant a l'Animal Crossing, saps, amb aquesta cançó? Crossing? Crossing? Crossing has dit? No, este nombre! Animal Crossing. Animal Crossing. Bueno, deixem-ho aquí. Sé que és un joc de Nintendo molt famós entre la gent de la meva edat, sí, perquè jo quan era petita sempre jugava. I és que ja em va agafar una miqueta gran. Jo soc més de Mario, Sonic i coses. Mario, Sonic. Bueno, mira. Publi. Ens queda la quarta de les composicions. Ja no voleu dir més d'aquesta? Bueno, passem-la. No, aquesta m'ha agradat, més marxeta, m'ha agradat. Aquesta és una orquestra, és més... també una mica èpica, així, puja, a veure. Sembla un himne, eh? Sí, la veritat és... És una mica Aragón, eh? És l'himne de Ràdio Cornellà? No, porque no pagan. Esta está buena para que sea la banda sonora de la próxima serie de Los Señores de los Anillos. Llegará la hora en que los escudos se rompan, pero aún no ha llegado ese día. És un estil així, de música tipus, de pel·li tipus Señor de los Anillos, coses així. Si l'avances una miqueta, hi ha un moment que ara baixa, hi ha un moment, no, una mica més, a veure. Baixa una mica més? De què estàs parlant? Aquí, no, deixa. Yo soy bajo, Tira una mica... Es bastante tipo Llano de España, ¿no? No, home. Ay, no, nena, Guita. que dius.
Bueno, aquí té una part una miqueta més animada. Yo si bajo más me salgo de plano. Molt bé. Però bueno, aquesta és això, amb orquestra clàssica, i com el Toni sabrà perquè ha llegit el guió abans, Sí. té flautes, oboès, fagots, clarinets, timbales, trompes, trompetes, M'ho has violins, tret de la boca. Anava violes, a comentar cellos i això. contrabaixos. O sigui, una mica tot el que té una orquestra clàssica. Doncs sí. Jo he notat els contrabaixos, o sigui, Sí? els he notat. Ah, molt bé, molt bé. Sí, quan he llegit. Vale. És la primera cosa que faig amb orquestra jo, O sigui que... No, molt bé, la veritat, crec que- o sigui- Molt bé, Marc. No sé què tal. Ens ha agradat molt la secció, però sobretot ens agrada molt més quan fas concurs. Ens agrada la vidilla del concurs. A veure, a mi aquesta m'ha agradat bastant, No, a mi també, la però- veritat. Està molt bé. Quina us ha agradat més, va? A mi la De tercera. què? De música. aquella- A mi també, la tercera d'Animal Sí, Crossing. aquella que va sobre el Tercera. cavall i, Sí, perquè no sé, i amb la túnica. me la posarien en un ascensor i em posaria a ballar, saps? Tu... Jo aquesta la veig molt èpica, Bueno. també m'agrada, És molt onírica, com diria aquell. Sí. No Jo sé. voto l'electrònica. Yo Bueno. la segunda. Bueno, La de la la quartet, segunda. bueno. Sí, jo crec que la segona per mi és la segona. Bueno, La del està piano molt bé. ningú, no? Marc, alguna cosa a comentar A veure. abans d'acabar la secció per aquesta temporada? No, ja està, jo Gràcies, simplement així volia m'agrada. dir... que- Adéu. Diu que no passo. Adéu. Pitjor que la Sí, no. Susana Griso, diu. Bon no, estiu. passo. Diu, no res a No, comentar. perquè és que tampoc és... Bueno, si volen buscar Marc via Spotify, doncs hi ha Vale, aquí està la broma, digues Molt que sí. bé. Moltes gràcies, Marc, N'hi ha més, no? Aquestes no hi són perquè aquestes no Per la- estan publicades. O sigui, per la teva super secció primícia. de música. Anem a parlar de dades increïbles de la mà d'aquest senyor que porta la gorra dels Yankees. Busquem dades increïbles i alhora reals. Una volta al món amb pressupost zero. David, parlem de dades, tot teu. Bueno, son dadas que muchos de vosotros ya conocéis. És una secció que igual haurem de canviar de cara a la temporada vinent perquè es trepitja una mica amb la ciència de Galavila. O canviarem la ciència, No, qui no, sap? la ciència ens agrada. A mi m'agrada. Está mal tu sección y me caes mejor tú. Sí, a mi m'agrada. Doncs mira que veus amb ell, No, però el gato està ahí. I llavors jo faré més d'història, coses canviarem d'història. de secció. Molt bé, molt bé. Mira, Sí, sí, sí. primícia, primícia per la següent Però temporada, estem parlant en aquesta temporada hem d'acabar. Correcte. Tenim dades. I segur que no sabeu que Austràlia és més ancha, atenció, Austràlia és més ancha que la Luna. Es que el grupo es australiano, Ya, por ya eso lo ves. Midnight No, Oil, sí, sí que se hombre, sabe. tenía un sentido. La Luna tiene 3.400 kilómetros de diámetro, mientras que el diámetro de Australia, de este a oeste, és de quasi 4.000 quilòmetres. No ho diríeu mai, No. Però mira, és Oh my més god, ancha. però això vol dir que si Austràlia estigués al lloc de la Lluna, Clar. la veuríem encara més grossa. Clar, sería ya con todos los canguros ahí con telescopio por la Amazing, noche. amazing. Mira, Estoy canguro creciente. conteniendo para no decir cosas. Canguro creciente, canguro menguante. En Suiza, otras cosas. En Suiza es ilegal tener una sola cobaya. Chocolate y turrón y bolitas de anís. Esto es un clásico de nuestro... Brutal, Nunca lo Una hemos cosa, usado. és que això a l'autobús era bueno, com si hi hagués allà Omar Montes, ta. Omar Montes, mala meva. Es imperecedero, y temes de 40 años. Se considera maltrato animal porque son seres sociales y se sienten solos. Por tanto, en Suiza es ilegal tener una sola cobaya. Y dicho esto, os diré también que la nuez moscada es un alucinógeno. Paso el día de juega, toda la noche sin descansar, dándole al vino y a la guitarra, con la chavala cerca del mar, y es que me paso el día de juega. Pues sí, todo el día de I no juerga. n'has portat, de nou moscada? Sí, la tinc aquí Vale, ja ens en però dones després. En petit comitè, no? No, en papelina. papel de plástico de aquí. vale. Farem un vídeo. La especie contiene, atención, la nuez moscada contiene miristicina, que és molt complicat de dir. Miris,
plasticina, un compuesto natural que tiene efectos alteradores de la mente de la percepción si se ingiere en grandes dosis. Así que puedes ver ratones colorados, monstruos verdes, dragones flotantes. Australia en la luna, los canguros con escafandra. Molt bones aquestes dades, això David. pot passar. La propera temporada veurem si fas això o fas història o fas d'altres temes. És que veus, això es trepitja. Anem a parlar de la resolució de l'enigma. Un minut per a les 11 de la nit. Fem la resolució de l'enigma abans d'acabar. Os recuerdo que era, soy alto siendo joven y corto cuando soy viejo, resplandezco con la vida y el viento es mi mayor enemigo. Nadie adivinó qué era, es una vela. Una vela. No se m'havia acudit gens, Se m'han fatal aquests enigmes. Sí, és que són complicats. Los enigmas se acaban esta temporada. Gala sempre pensa coses rares quan veus enigmes. Sí. Que no havia pensat que era una persona. Clar, és que diu, soy alto, si una vela diria, soy alta, però clar... Això està mal escrit, Eso es culpa de otro. Había trampa ahí. La temporada que viene cambio de sección. Un altre que sabem fa alguna spoiler. cosa o serà sorpresa? Sorpresa. Anirem comentant a Ens la pots xarxa. deixar... Ui. Un ítem, Anirem comentant. Queden Va de gatos. Molt bé, Gatolàndia. Tenim 3 minuts per acabar el programa, per acabar la temporada, per acomiadar-nos ja fins a la propera temporada. Hi ha alguna cosa a dir en aquests 3 minuts? Res, que m'ha agradat molt estrenar-me a la ràdio en directe amb vosaltres. La veritat és que m'ho he passat superbé Millor que cada pensaves, dijous. pitjor. La veritat és que m'he acabat sentint supercòmoda. Sí que la veritat que al principi des de París era una mica lío. Hem de recordar que tu vas començar a París Sí. i vas tornar cap aquí. Mira, va ser com la Montserrat Besses del seu moment, la corresponsal. Vaig fer mig programa a París i mig aquí. Va començar barallant-se amb la Movistar de França i va tornar cap aquí. És veritat que el primer dia vam fer un fals directe. Va ser un muntatge. Va ser un muntatge. Doncs sí, la veritat, estic molt agraïda i molt bé estat. Natalie, yo solo digo que he vuelto y que aquí me quedo. pues di que sí, t'has Como hecho Aitana, aquí. me quedo. Me quedo. Como diria Piqué, se queda. És veritat. Tiene que ser Piqué. Això vol dir que se va. David, algun comentari, tu també? David, tu què te fas dels Bueno, Yankees? no, només teníem aquí una elegía, un elogio para los dos fichajes. Mira, llegeixo el que teníem escrit o no? Vinga, Mira, vale. Venga, rápido. No, bueno, si queda Radio un montón, Macuto, te quedan lo 2 cuento en un minutos, minuto. hacemos 2 conexiones y una. Acabem aquí la temporada, 25 de l'equip de Pressupost Zero a Ràdio Cornellà, una temporada de luxe, gràcies en gran part als nous fitxatges, les nostres estimades Natàlia Ortiz i Gala Vila Matamala. Ja ho sabeu, la Natàlia avui per compromisos no ha pogut estar, laborals, gràcies a la seva professionalitat, compromís, alegria, joventut i ganes de viure. Ens han donat aquell impuls, aquella espurna per completar, ara ho podem dir, una de les millors temporades d'aquest programa. Hem rigut molt, hem entrevistat molta gent, hem donat veu a molts creadors de cultura, música, llibres, ciència, ha estat un gran plaer, de veritat. Moltes gràcies. Estic a punt de plorar, vull plorar però no puc. I també un gran record als nostres dos tècnics, dos cracs, el Marc i el Kiko, que s'ho han currat molt aquest any. Una dupla també de lujo ahí con los mandos de la nave. La dupla fantàstica. Han Solo i Chihuahua. I qui us parla, ¿Quién Toni, es Chihuahua? us esperem la propera temporada cap allà al mes d'octubre. Tornem aquí al Pressupost Zero a Ràdio Cornellà si ens volen. Igual... He sentit a Marc fent de Chihuahua. Espera, fes un altre cop. Continuarem fent coses, com sempre, a les nostres xarxes socials, a Instagram, on sigui. Que no ens oblideu, que estarem allà a tope. Farem talls i els penjarem per la xarxa. A gaudir de la vida aquest estiu. Vamos! Anem, macos! Fins la temporada vinent. Cuidado con el calor.